Jerusalem és la nova aposta de la companyia Esclar que sí. Es tracta d'una obra d'origen anglès creada i dirigida per Jess Wadsworth, una producció plena de significat que va tenir molt d'èxit a Anglaterra i que també va ser molt ben acollida a nivell internacional. Té les expectatives molt altes, és a dir, ens estem posant un llistó molt alt per la qualitat de l'espectacle, per la qualitat de l'obra, per la qualitat del text, i no volem, volem estar al nivell del text, i aquest és el que volem intentar fer. A més de candidats de Cardedeu, han vingut actors veterans d'altres localitats com Argentona o Manresa, que van llegir l'anunci del càsting a la web Yate. Ja es va realitzar una primera convocatòria d'actors al setembre i es preveu seleccionar unes 7 persones que, junt amb altres actors de la pròpia companyia, cobreixin els diferents perfils de la història. Bueno, ja per lo que m'hem parlat amb el Pep, hi ha diverses possibilitats. Hi ha la possibilitat d'un personatge que es diu Troy, d'un altre que es diu Ginger, i després hi ha la d'un professor que està absolutament abduït i viu en el seu món i tal. I no sé, jo crec que per edat i tal potser encaixaria més en el personatge del professor. No els he mirat tots, però el que he fet al càsting avui m'ha agradat bastant. Amb la Tània aquesta m'ha agradat bastant, perquè crec que es pot treure molt joc amb la noia. Sol, sorra, surf, aventura, diversió, el t'has conegut. Els diferents candidats han hagut de recrear un fragment de l'obra, així com realitzar una improvisació proposada pel jurat en la qual havien de defensar el consum de drogues. Si tot va bé, es preveu que s'estreni per Sant Jordi del 2015.